La policia avui a les 4 de la matinada ha despenjat d'aquí davant la nostra façana uns símbols d'una bandera espanyola i uns símbols de la falange espanyola. Que jo sàpiga, la falange no és un partit que ha anat a les eleccions a Cardedeu, no és un partit amb representació municipal. I sí que em sembla que fer això a la façana municipal és un atemptat a la voluntat del poble. Jo sí que sé que tenim uns requeriments, també sé que el nostre balcó s'ha de reparar, com s'ha de reparar la nostra façana, i espero doncs, que, que, aviat es repari tot plegat, tenir els recursos i després ja veurem què decidim. En aquests moments els recursos no els tenim. Reparar la façana costa cap a 200.000 euros. Que sempre hi ha hagut la bandera de Cardedeu i la senyera. I així ho he deixat sempre. Crido els cardedeuencs a respectar la convivència i a continuar mantenint la convivència que tenim tots plegats. Que tothom em diu que es viu molt bé a Cardedeu. Som uns privilegiats i hem de mantenir aquest privilegi.